Actualment, els edificis són els responsables del 40% del consum global d'energia i del 36% de les emissions de CO2. Els edificis antics, per escalfar-se, necessiten 5 vegades més energia que els edificis de nova construcció. Les ciutats tenim un paper clau per solucionar aquest repte. Y aquí entra en marcha el Vilabat. Una apuesta por la energía renovable y local, con presente y futuro en toda la ciudad. El cambio empieza en casa, en los comercios, en las empresas, en todos los lados. ¿Cómo lo conseguiremos? Amb una nova companyia elèctrica de Viladecans més justa i més lliure, on nosaltres prenem les decisions. Amb espais per aprendre a gestionar l'energia per tenir més confort amb menys consum. Con mejoras en las instalaciones para tener casas energéticamente más eficientes. Amb una nova moneda només nostra, perquè ens estimem Viladecans. Ho farem entre tots. Perquè juguem al Vilabat i aprenem sobre energia. Perquè des del comerç ens apuntem a fer servir la nova moneda. Porque nos abrimos nuevos caminos profesionales. Porque generem més ocupació a la ciutat. Y porque queremos una compañía eléctrica más justa. Viladecans és energia.